els exercicis gimnàstics, ells s'unten el cos amb un líquid que espanta els mosquits. Ara treuen les cerveses a les neveres. El nadador torna a la cala, a la platja dels pescadors. Dues braçades amb el cap enfonsat, l'aixequen. A part, que no sé si ell ho recorda o no, però en Jordi va ser professor meu quan jo feia primer de ciència política a la Universitat Pompeu Fabra i ell devia estar fent el doctorat i feia professor de pràctiques. Benvolgut, Fer, per això estic molt content d'estar aquí avui i poder parlar amb en Lluc en primer terme i després espero que amb tots vosaltres sobre les coses que es diuen al llibre. El llibre bàsicament té quatre parts que es diuen, la primera és abans del procés, en el que intenta, potser és la que és una mica més analítica, que intenta veure com hem arribat fins així, com s'arriba fins al 2017, quines són les arrels. Hi arribava un pont, passarel·la que la lligava a una platja per on passejàvem els vells, les parelles i els desvagats. Nois atrevits i enriolats es llançaven al mar sense por ni vertigen. Fa temps va ser el lloc que els vaixells cisterna atracaven i escopien un líquid negre que va donar nom a un pont que va de la sorra al nord, el del patró. Devastada, diuen els tècnics, que l'hauran de reconstruir. L'enginyeria pot refer el que s'ha malmès. No pas allò que la tempesta de la nostra ànima ha convertit en unes runes avilonades, unes illes sense sentit. Com bé. Thank you.